Bé, avui toca 117 quilos i mig, RP5 teòricament. Bé, ara tercera sèrie. Aquesta sí que hauria de ser un RP5 real, aquest 102 i mig. Doncs jo crec que sí que ha estat un RP5, l'únic que amb aquests bàsics, doncs, un RP5 ja és potent, no? Un RP5 de banca potser no tant, però de seria pes mort es nota i molt. Va, no pesa, pesa menys que abans. Fàcil. Ara banca, 3 sèries. Bé, l'última sèrie, una mica un look com el competitiu, que es veu des de darrere. Ara si surt vistós el vídeo. Va, fàcil. Molt suau. Perfecte.